Es comunica que ha faltat Paco Domènech Escrivà, Paco Faus. El soterrament serà demà diumenge des del tanatori Guixa, Mondúber de Gandia fins a l'església del poble, a les 7 de la vesprada. Repetir. Es comunica que ha faltat Paco Domènech Escrivà, Paco Faus. El soterrament serà demà diumenge a les 7 de la vesprada des del tanatori Mondúber de Gandia fins a l'església del poble.